Potser és incòmode dir-ho, però la IA ja redacta notícies de forma més ràpida i precisa que molts periodistes en certes categories. La Associated Press USA hi ha per generar notícies financeres i esportives des del 2014. Milers de peces al mes sense intervenció humana. Però la IA no pot fer una pregunta incòmoda en una roda de premsa. No pot detectar el nerviosisme d'un polític. No pot protegir una font. La IA substituirà el periodisme de dades i rutines. El periodisme d'investigació real necessita humans amb valentia i criteri. El problema real, les empreses de comunicació estan acomiadant els periodistes de rutines per estalviar. I no estan contractant investigadors.